Quasi un centenar de restaurants valencians disposen ja de cartes dietètiques. És una iniciativa pionera de la Federació d'Hostaleria que informa els clients de les característiques nutricionals de cada plat. Els comensals poden fer compte de quantes calories prendran, quants greixos o proteïnes. Són dades que valoren especialment aquells que tenen problemes de salut, cardiovasculars, colesterol alt, diabetes, però també els que per faena dinen cada dia fora de casa o simplement volen cuidar-se. Jo a casa ja procure menjar saludable, que no tinga molt de greix, i aleshores quan vaig al restaurant no ho sol mirar. Però de tota manera trobo una proposta interessant. La Federació d'Hostalers posa les seues condicions per garantir la qualitat del servei. Es donen les receptes, les fitxes tècniques, les receptes dels seus plats i nosaltres fem la composició nutricional. No arribem a fer analítiques de control, però n'hi ha un compromís per part del restaurant de que això que aportes és veritat. A este arròs melós no li calen massa explicacions sobre el seu valor afegit. Si només porta verdures, porta un poc de calamaret, porta un bon fumet de peix, més saludable que això n'hi ha poques coses. Jo he demanat un turbot que té 239 quilocalories, 37 proteïnes, molt poc de greix i bastant d'àcid fòlic. Un plat, diuen, equilibrat i saludable. El benestar complet si estàs amb amics i amb un local amb bones vistes. En Parc Marco, TV3, Piles.